Després, en els que són més complexes, ja entraríem a les vivències individuals que han sigut dures. Per exemple, quan una persona porta memòries de trauma que ha viscut a la infantesa o a l'adolescència i d'alguna manera no els ha pogut acabar de treballar, molt possiblement aniran sortint cada 2 per 3 al mig de la relació. Aniran fent difícil que els 2 membres de la parella es puguin relacionar. Aquí no podríem dir que hi ha culpables, no hi ha culpables, però hi ha temes a treballar, hi ha coses a fer. Llavors, realment, inclús podries fer falta l'ajuda professional molts cops quan parlem de traumes. Llavors, ja sigui per un membre de la parella o pels dos, o de la relació, perquè podria no ser parella, de la relació, fins que no es treballen els traumes, aquella relació li costarà de millorar. Perquè pot ser difícil que el company o la companya faci la tasca de terapeuta d'allò. De fet, no li tocaria massa, no seria el seu rol. No? Llavors, quan algú decideix no fer res amb les seves memòries traumàtiques, bueno, doncs a veure l'altre partner, no? Quina relació pot tenir amb aquesta motxilla tan pesada al mig del camí, no? A veure com es fa. I a partir d'aquí hi ha altres vivències. Quan es porta memòries d'abusos sexuals, violacions, que jo l'he posat a part dels traumes, o sigui, he agafat els traumes i a part li he posat tots els temes d'abusos i de violències i maltractaments. És un tema molt fort, també. Llavors, això, en la mida que no es pugui treballar o en la mida que no estiguis amb un partner que tingui una mirada i una capacitat de sostenir aquestes vivències que un pugui tenir, doncs es anirà convertint en un lloc de fricció, perquè serà molt fàcil que cada 2 per 3 allò estigui al mig. Llavors, simplement no és que no s'entenguin, no és que tinguin un caràcter afí, no és que no els agradi fer les mateixes coses o compartir espais, però hi ha temes grossos que necessiten, gairebé dirien, si la vida pogués ser lineal, no? És primer vés a resoldre-ho i després entra la relació. Això no passa, a vegades la linealitat aquesta de la ment no succeeix, però una mica seria l'ordre a seguir. I afegir-hi els temes de guerra. Quan hi ha hagut temes de guerra, evidentment els traumes de guerra també es posen pel mig. I a vegades es posen perquè, i aquí és on retornem a aquell apartat de la continuïtat de la consciència, perquè pot haver-hi atrapaments de consciència d'ancestres o de persones en el sistema, perquè el sistema ja no és només la família, és a dir, des de la perspectiva aquesta que treballem transgeneracional i de les constel·lacions familiars, al sistema pertanyen totes aquelles persones amb les que hi ha hagut un vincle d'amor o de violència, la qual cosa una guerra vincula els dos bàndols. I per tant, si hi ha hagut algú que s'ha vist forçar a afusellar, els dos bàndols passen al sistema. Molts cops allò, el trauma i la memòria d'aquests esdeveniments, no hi ha prou anys a la vida per resoldre-ho. I per tant, superar el trauma d'aquestes memòries a vegades agafa a diverses generacions. La generació que ho ha viscut té els datos del que ha passat. La generació que hereda la part traumàtica ja no té els datos, però té el pes. Quantes generacions enrere podem estar arrastrant i portant informació que estigui afectant les nostres vides? Ja dic que en el llibre faig servir l'excusa de les relacions de parella, però podem anar més enllà d'això. Quantes generacions enrere? Quantes diríeu? 7? És possible. Es considera que 6, segur. 6 segur. I si les vivències han sigut col·lectives, tipus terratrèmols o genocidis i situacions d'aquesta magnitud que abarquen col·lectius molt grans, estic d'acord que 7, ja no sé si més, perquè hi ha un punt que es barreja, que hi ha informació que es queda atrapada en el territori. Llavors ja no saps com t'arriba a afectar. T'afecta per família o t'afecta perquè està gravat en el territori?
No, clar, se van sumant. De fet, els esdeveniments traumàtics atrauen esdeveniments traumàtics, en la qual cosa anem allà reproduint. Llavors, tot això va agafant informació.